Gràcies. Doncs finalment passarem la paraula al doctor Antonio Turiel, investigador científic de l'Institut de Ciències del Mar. Gràcies. Bé, doncs bona tarda. A la meva part jo el que voldria seria obrir una mica més el focus i parlar d'unes coses, d'una sèrie de consideracions de caràcter tècnic que jo penso que són importants que les seves senyores tinguin en compte, que afecten no només diguem-ne els projectes que hem estat discutint durant aquesta tarda, sinó que van molt més enllà i que té a veure tot el plantejament de com volem fer la transició energètica i si realment és eficaç per les coses que nosaltres pretenem fer. La primera cosa que hem de plantejar-nos és que el model de transició pel que estem apostant, el que estem apostant-ho tot, és un model que va adreçat a la generació d'energia elèctrica. I aquí hi ha una dificultat inicial que no és petita i és que el consum d'energia elèctrica tant a Catalunya com a Espanya i com als països avançats, en particular a la Unió Europea, roman estancada des del 2008. Des del 2008 realment mai s'ha tornat a incrementar d'una manera sostinguda el consum d'energia elèctrica. I això és degut a diverses consideracions, però la més important de totes és que l'energia elèctrica és una energia d'alt valor afegit que serveix per fer moltes coses, però hi ha moltes coses que no serveix per fer. I estem donant per fet que servirà. I el cas és que a dia d'avui no ens serveix. Veiem aquest estancament del consum. La figura de l'esquerra el que tenen és com ha evolucionat el consum d'energia elèctrica a Catalunya, que aquesta caiguda del 2008 ara hi ha un cert estancament, i a la dreta el que tenen és a nivell de la Unió Europea. Realment aquesta és la curva de producció. I això és Espanya, l'horitzó temporal és una mica més curt, però com veuen hi ha una caiguda que és sostinguda al llarg dels anys. Aleshores, quan s'està argumentant que necessitem incrementar el consum d'energia elèctrica, s'haurien d'aportar proves convincents de que realment tots els sistemes que volem instal·lar, el cas concret de l'estat espanyol, que en el PNIEC s'està parlant d'incrementar en 58 gigawatts la potència instal·lada enfront dels 116 que tenim ara, que aquesta energia elèctrica se n'aprofitarà. Perquè si no, aleshores, què és el que estem fent? Estem ara mateix en un problema, en una situació, vostès evidentment en són conscients, estem patint una situació que es podria qualificar d'un canvi històric. Estem enmig d'una crisi energètica que té unes arrels molt profundes. Com diu un amic meu, molt encertadament, no hauries mai d'esperar tenir set a construir el pou. Hem esperat a tenir set per construir el pou. I ara mateix aquesta crisi, que el problema que tenim és que evidentment entra per tot arreu, està generant un problema a l'abastiment de matèries primeres. El problema de l'abastiment de matèries primeres no són els colls d'ampolla, com tantes vegades s'ha dit. Això, evidentment, hi ha jugat un paper. Però ara mateix el paper principal està jugant l'encariment associat al transport, l'encariment associat a les activitats extractives per problemes que parlaré després, però sobretot és l'escassedat de dièsel i l'escassedat d'energia en general. Il·lustro això en diverses notícies que jo crec que posen bastant en perspectiva què és el que està passant. A dalt a l'esquerra es va celebrar un fòrum auspiciat per la Unió Europea a Bilbao aquest any dels grans constructors d'aerogeneradors i aquesta senyora que he pres aquí és la CEO de General Electric i ella explicava que General Electric està perdent diners en cada aerogenerador que construeix simplement per l'encariment de les matèries primeres. Aleshores, quan també estem ara estudiant, estem considerant, estem prenent en consideració diversos projectes, hem de tenir en compte que els objectius econòmics, per exemple, són una referència mòbil en un món en què, malauradament, les solideses i les seguretats que hem tingut en el passat ja no seran realment en el futur. Tenim la situació en què, per exemple, grans constructors, per exemple, de plaques fotovoltaiques han abandonat el negoci perquè pensen que no n'hi ha negoci, que amb els costos energètics inherents a la construcció realment per aquí no es posen en lloc, o la situació que tenim ara mateix a la Unió Europea. Pensin que fa 10 dies hi ha hagut dos comunicats, un de la indústria química i un altre de la indústria metal·lúrgica, explicant que els costos energètics actuals, aquestes indústries no poden continuar, i ara mateix, per exemple, la producció d'alumini de la Unió Europea ha caigut un 50%. I això en particular està posant en perill tots els projectes que hi ha actualment, no dic projectes encara per desenvolupar, projectes que hi ha actualment de desplegament i d'instal·lació d'energies renovables. I tot això s'ha de tenir en compte perquè són costos submergits que de cop acaben emergint. Són coses que s'han de tenir en compte quan es fa la planificació. No podem donar per fet que tindrem un entorn macroeconòmic estable en una situació que ara mateix el que és bastant incerta. Hi ha una qüestió que estem apuntant repetidament diversos científics des de ja fa uns anys i particularment jo destaco el treball
d'Antonio Valero i d'Alicia Valero. Alicia Valero és un professor a la Universitat de Saragossa i al CIRCE, que és un centre de recerca precisament en energies renovables, i és que hi ha un problema de disponibilitat de materials per fer el model de transició que es vol fer. Perquè resulta que els sistemes de generació elèctrica renovable requereixen materials que no són abundants al planeta i que si tot el planeta intentés fer la transició al mateix temps, ens trobaríem que no hi hauria prou. En particular, aquí ells identifiquen d'aquest treball d'on he tret aquesta gràfica 14 elements químics que el planeta no té reserves comptant les provades i les probables. Les probables hi ha un 50% de qui siguin. Doncs comptant, assumint que estiguessin totes, no hi hauria prou, per exemple, plata, que es necessita pels connectors de les plaques fotovoltaiques, telúric, que es necessita per les plaques fotovoltaiques, liti, manganès, níquel o qual, que es necessiten per les bateries, i una cosa indispensable per a tot, el coure. Si van seguir l'evolució de la producció del coure a Xile, la situació energètica de Xile és extraordinàriament preocupant, precisament per enorme increment dels costos extractius associats a l'empobriment de les mines de coure perquè el problema és que estan molt exhaurides a nivell del planeta. És una cosa que és ben coneguda. És un fenomen fonamentalment geològic, no és un fenomen econòmic. Les millores tecnològiques, les millores d'inversió ajuden, però al final hi ha un límit que és inexorable com la llei de termodinàmica, que és el límit que marca la geologia. Aquest fet és un fet que és ben conegut per la pròpia Agència Internacional de l'Energia, que el maig de l'any passat va treure un informe sobre materials crítics i ja explicava que per poder tirar endavant els plans que hi ha de transició de renovable, tal com s'estan plantejant avui en dia, amb que tenen moltes més incògnites que realment preguntes-respostes, haurien d'incrementar per valors completament absurds la producció d'algunes matèries primeres. Per exemple, la de liti s'hauria de multiplicar per 42. Això ho deien al maig. Al novembre, quan treuen l'informe anual, parlen de 120. 120. Multiplicar la producció mundial de liti per 120 d'aquí a 2050. És que no hi queden els camions a les mines. És que és impossible. La de cobalt per 20, després per 42, en fi. Són barbaritats. Evidentment el paper tot ho suporta, però quan un està fent afirmacions extraordinàries s'hauria de portar proves extraordinàries que això es pot fer. I de nou insisteixo, l'entorn socioeconòmic no és estable, tampoc garanteix que aquestes, diguem-ne, proeses realment es puguin portar a terme, no? Però un dels problemes més grossos que tenim és que, de fet, no tenim a punt les tecnologies a les que estem dient que es basarà tot aquest model de transició. No les tenim a punt. Hem de ser una mica honestos amb nosaltres mateixos i per més que es digui, no estan a punt. Les dues tecnologies clau per fer la transició, tal com s'està plantejant avui en dia, són essencialment el que simplificaré dient el cotxe elèctric, en el fons la utilització directa elèctrica per a motors, i l'hidrogen verd. No em entretindré ara en tots els detalls, en totes les qüestions, aquí les tenen detallades i si volen poden entrar després a mirar-se-les amb molta més calma. Pel cotxe elèctric el problema principal, evidentment, és l'escassetat de materials i després tot un seguit de qüestions de totes les infraestructures que s'haurien de fer. I una cosa que jo us vull assenyalar, contràriament al que se sol dir, és que cal fer més recerca. Evidentment, sempre cal fer més recerca i és important. Nosaltres representem un centre de recerca. Jo treballo amb l'Agència Espacial Europea. Estem molt acostumats a la tecnologia. La recerca és important, però la recerca no és una activitat miraculosa que generi coses en el moment que més ens convé, simplement perquè ja ens vindria bé que això passés. I, per exemple, parlant de vehicles elèctrics, contràriament al que puguin pensar, aquests porten 100 anys de desenvolupament. Els primers cotxes que hi va haver eren cotxes elèctrics. S'han continuat desenvolupant vehicles elèctrics durant totes aquestes dècades perquè hi ha contextes en els que només es poden fer vehicles elèctrics. Per exemple, a les mines perquè falta oxigen. I aleshores la tecnologia dels cotxes elèctrics es pot millorar, però ja són millores que són de tipus incremental. No estem veient grans revolucions, contràriament a el que normalment es diu. En quant a l'hidrogen, la situació és molt pitjor. Requereix els mateixos materials que el cotxe elèctric si estem pensant en motors, però és que, a més, l'eficàcia és baixíssima. Recordin, l'hidrogen no és una font d'energia, s'ha consumir energia per generar-ho, i si el vols fer servir per usos industrials, les pèrdues estan al voltant del 50%, no el que se sol dir que són del 20 o 30%, això seria només si comptéssim l'electricitat, però cal recordar que l'aigua s'ha d'escalfar abans d'electrolitzar-la i després altres coses, i si la fem servir en motors, el rendiment cau a un absolutament ridícul 10% per totes les pèrdues de transformació. Això poden trobar, per exemple, als informes de l'Agència Internacional d'Energia, tots els costos que estan associats. Com serà la cosa que el propi IPCC, l'últim informe del grup 3, el grup de mitigació, el que va sortir l'abril d'aquest any, reconeix que la tecnologia d'hidrogen no està madura per una implementació massiva, malgrat tot el que s'està apostant per ella. La pròpia estratègia europea de l'hidrogen verd, si se la busquen, que és un document de la Comissió, reconeix que Europa no es pot autoabastir a partir de l'hidrogen que generarà. I això explica tots els acords i convenis que està signant Alemanya en infinitud de països, Argentina, Xile,
Namíbia, el Marroc, el Congo, per assegurar l'abastiment d'aquesta matèria. I, per cert, de nou, la tecnologia d'hidrogen tampoc és res novedós. Es va experimentant amb ella i es fa servir de manera industrial des de fa més de 150 anys. Hi ha una qüestió també que és bastant interessant considerar en el moment actual. Nosaltres ens trobem ara mateix, al cas de l'estat espanyol i al cas de Catalunya, que la implantació de les renovables ja està bastant madura. Ja va haver una primera onada en la que es van implantar els sistemes de més gran rendiment. I ara estem anant cap a una segona onada i aquí clarament hi ha un problema de viabilitat directament financera. Jo, si fos un banc, no finançaria mai un projecte que se'm presentés ara, perquè, en el fons, què estem dient? Anem a instal·lar sistemes que s'adrecen a un mercat que està saturat. Ja hem vist, el consum d'energia elèctrica no creix. Insisteixo, si pensem que creixerà, hem d'aportar proves convincents de que això ha de créixer i no perquè hi haurà un desenvolupament tecnològic que ara mateix no tenim a l'abast. A més, el que està passant és que, evidentment, les millors localitzacions per produir energia renovable ja han estat ocupats. Tenim que els sistemes que estem ocupant tenen les característiques precisament que es basen en aquesta energia renovable que generen tots alhora o deixen de generar tots alhora. És un dels problemes que hi ha. Els grans patrons d'intermitència solen ser d'extensions geogràfiques molt importants. O bufa el vent en tota una zona, o no bufa, o hi ha sol, o si és de nit, evidentment, no hi ha llum. Amb la qual cosa competeixes per un mercat saturat i competeixes en tots els sistemes que estan instal·lats al mateix temps. Aleshores, a sobre tenim el problema que s'està veient ara mateix en totes les variacions que hi ha hagut a les polítiques europees d'una important inseguretat jurídica. Qui podria pensar que en el nou paquet que s'ha aprovat el mes de maig, el REPowerEU, la Unió Europea incrementaria el consum de carbó contradint tota la política ambiental que se n'ha fet de la lluita contra el canvi climàtic dels últims 30 anys? Quina seguretat tindrà algú de que realment el seu projecte eòlic servirà, com dic, per entrar en un lloc saturat i competir amb els altres? Jo, si sóc un banc, denegaria un crèdit per fer això. Evidentment, això no s'està finançant en crèdits directes, s'està finançant o es vol finançar a través dels fons de Generation EU, que recordem que el 50% d'ells són crèdits que haurem de tornar, però aquests els haurem de tornar entre tots els ciutadans. Estem pensant en que és important instal·lar tots aquests sistemes per la lluita contra el canvi climàtic. Quina lluita contra el canvi climàtic? Això són les emissions de CO2 durant les últimes dècades. Les emissions de tot el planeta. On es veu l'eficàcia de les nostres mesures de lluita contra el canvi climàtic? Podem dir, bueno, Europa ha fet els deures i és que és la resta del món que no les ha fet. Europa ha fet els deures. Europa és una regió exportadora d'emissions de CO2. El que hem fet és deslocalitzar l'activitat típicament a la Xina i altres països i si mirem el balanç net de CO2, veiem que nosaltres tenim nivells de producció de CO2 que estan fins i tot 50% per sobre de les nostres emissions declarades. El que hem fet simplement és deslocalitzar l'activitat i, a més, en tot el transport afegit, hem incrementat les emissions. I el que estem proposant aquí és fer activitats més intensives mineres per extreure més materials amb lleis cada cop més empobrides que requereixen encara més energia, més emissions, etc. Però això sí, si es fa a la Xina, sembla que no ho hem fet nosaltres, però d'alguna manera ho hem fet nosaltres també. Tot això també s'ha de tenir en compte. És eficaç el que estem plantejant a la lluita contra el canvi climàtic? I no hem d'oblidar, que ja que he parlat abans de l'informe de l'IPCC, l'informe de l'IPCC del grup de mitigació diu que la primera mesura que s'ha de prendre sempre en la lluita contra el canvi climàtic, que també ha comentat el doctor Gili, és la preservació dels ecosistemes. I diu, abans de qualsevol altra actuació. Aquesta sempre ha de ser la primera. I aleshores, aquí un pot plantejar raonablement si això és eficaç o no és eficaç. Si un té en compte tot el cicle de vida del sistema, si realment... I això és una cosa que s'ha de computar, s'ha d'avaluar i s'ha de tenir en compte, a més, que, com dic, els recursos cada cop són més escassos i tenen cada cop petjades de CO2 més importants. No podem prendre petjades de CO2 constants. Però és que, a més, el gran problema que tenim ara, que com dic, és la crisi energètica, la que tenim a curt termini, la que tenim avui, la que pot portar a apagades elèctriques a Europa, senyories, aquest mateix hivern, és l'escassedat de gas primer i l'escassedat de dièsel de la qual ningú parla. Però en aquest moment a Europa falta el 25% del dièsel que consumim, que estem traient de les reserves estratègiques. I tard o d'hora arribarà un racionament de dièsel. Mentre estem pensant si hem de moure més màquines amunt, més màquines avall, quan realment hauríem d'estar potser pensant en com ens adaptem a la situació que ja tenim, a com satisfem aquesta set ara que no tenim el pou. Potser són el tipus de coses que ens hauríem de plantejar mirant-les des d'una perspectiva molt més general. No només això. Les energies renovables són molt útils. L'energia renovable elèctrica és molt útil, però té limitacions
també d'altre tipus. No entraré aquí a tota la discussió, però és una discussió profundament tècnica, però un dels grans problemes que estem tenint ara mateix a la xarxa d'alta tensió europea és el problema de la inestabilitat. Tenim un problema d'inestabilitat enorme. Les úniques tecnologies que ens serveixen per contrarrestar aquesta inestabilitat són les que poden donar una resposta ràpida, el que es diuen despatxables. I només hi ha dos que són ràpides, que és la hidroelèctrica i les centrals de gas de cicle combinat, perquè poden entrar en un temps adequat per donar resposta al que necessitem cada cop que hi ha una variació important, no només de la potència, sinó de coses més crítiques i delicades, com és la freqüència, la fase, etc., les característiques del corrent altern que fem servir. El fet és que la xarxa elèctrica europea ara mateix està estressadíssima, perquè tenim un problema que, ens falta gas, ens falta hidroelectricitat. Recordem que tenim una sequera molt important. Per què pensen, senyories, que aquest estiu Espanya ha consumit gas natural per produir electricitat més que mai, el doble del normal? Perquè tenim els pantans secs. I aleshores només tenim aquestes dues tecnologies per l'estabilització de la xarxa elèctrica. I això no ens aporta les energies renovables ni tampoc la nuclear ni el carbó. Ha de ser gas, hidroelèctrica o no hidroelèctrica, doncs gas, i a cremar gas, com estem cremant. I a sobre tenim altres problemes. S'acosta un hivern molt complicat. França té la meitat de les seves centrals nuclears aturades per diversos problemes. La situació és molt complexa. Pensin que si mirem el nombre d'incidents, és que és important revisar tota la feina tècnica que s'està fent. Hi ha molts tècnics que estan alertant de molts problemes que s'està passant per alt com si no tingués importància i són coses que ens poden esclatar els nassos d'un dia per l'altre. Aquesta gràfica que veuen aquí és tots els incidents que hi ha hagut i la seva durada de separació de freqüència. Els incidents de separació de freqüència tenen un potencial destructiu impressionant. No entraré ara en tota la discussió tècnica, però és un problema molt seriós. I hem passat de l'any 2020 a l'any 2021 d'una trentena d'incidents a una cinquantena. I aquest any jo no vull ni saber quants incidents podem arribar a tenir al final. I aquí tenim dos dels incidents més importants de categoria 2, que van ser tots dos l'any passat, un el 8 de gener, que va durar una hora a reparar-se amb una separació de freqüència d'un hertz, un potencial, va estar a punt de sumir Europa a la foscor. Potser vostès no se van enterar perquè no s'ha transmès adequadament, perquè potser no s'ha comunicat de la manera adequada, però és que hem de comprendre, senyories, la fragilitat del sistema que tenim muntat ara mateix i les circumstàncies en les que enfrontem aquest proper hivern. I el segon, aquest possiblement se'n recordaran, una avioneta que participava en les tasques d'extinció d'un incendi aquí a la zona de l'Empordà, es va estavellar contra un cable d'alta tensió, es va separar de França. Desafortunadament, les persones que ocupaven aquesta avioneta van morir i va crear també un problema que va costar d'estabilitzar. Aleshores, aquest és el context en què estem. És que hem de comprendre bé el context. I aleshores jo els vull adreçar una pregunta. Perquè estem pensant, hem de fer aquest tipus de sistemes, hem de lluitar contra el canvi climàtic, hem de favorir la seguretat energètica, és completament cert. Però jo el que els pregunto és què és el que estem fent i per què ho estem fent. És això el que estem fent? Hem tingut en compte tots els costos d'oportunitat? És això el millor que podem fer donades les circumstàncies? No és millor intentar preservar els ecosistemes que en un moment determinat ens poden salvar la vida? Ecosistemes que ens poden ajudar a regular l'ambient? Ecosistemes que ens poden ajudar a fer front millor a les zones de calor, a les sequeres, a tots els problemes que tenim? I que ens poden servir també per absorbir el CO2? Són aquests el tipus de qüestions que s'han de plantejar. Les qüestions són complexes. Evidentment hi ha molts interessos encreuats. I jo, per últim, com a representant d'un organisme públic d'investigació, jo el que els demano, sisplau, és nosaltres som servidors públics, estem aquí al servei de tots vostès i de tota la ciutadania. Intentem donar-los el nostre millor coneixement. El que vostès decideixin és el que nosaltres farem. Però jo el que les estic dient és, sisplau, escolti'ns. Escolti'ns, perquè hi ha moltes més qüestions, les coses són molt més complexes del que es podria imaginar i necessiten escoltar veus que no responguin a legítims interessos econòmics, però que precisament per això són esbiaixats. Han d'intentar assessorar-se amb una informació independent i de qualitat que jo penso que els meus companys i les meves companyes els hi poden proporcionar. I el president, si li cedís la paraula al doctor Lloret perquè pogués fer l'última transparència, jo en tot cas he acabat. Bueno, com que ja és tard, no és qüestió d'allargar-se, jo aquí tinc apuntades moltes coses. Intentaré respondre una mica per representants que se m'han adreçat, però hi ha qüestions que són genèriques i una mica el salto de mata s'hi intercalant. Respecte al que m'ha plantejat el representant de la CUP, el tema de dir, donat que la demanda d'energia no creix, doncs que ens adoptem. El problema és que partint del sistema socioeconòmic que tenim, que no creixi la demanda d'energia i el consum d'energia, i de fet que decreixi,
el que ens aboca és una situació de crisi econòmica. Això és, evidentment, aquesta és la raó per la qual tota l'estona estem parlant de produir més energia. I és perquè no volem canviar el sistema socioeconòmic. El sistema socioeconòmic està estructurat de tal manera que necessita el creixement del consum d'energia. I llavors, a partir d'aquí, m'ha plantejat la qüestió de què podem fer, quines solucions i demés. El tema de les solucions és una cosa extremadament complexa, tampoc aquí se'ns ha demanat per això, que se'ns ha demanat per identificar els riscos. És una cosa que vull que tingui molt present. Estem parlant d'una sèrie de problemes, de qüestions que per la seva complexitat i, diguem-ne, perquè algunes són relativament novedoses, cosa que a ciència ha passat tot sovint, i després me'n referiré una mica més, no s'han tingut en compte. No s'han tingut en compte. I després estem dient, guaita, hem de tenir en compte això. Hem de tenir en compte, l'hem d'integrar. I el que s'estem demanant a vostès és que ho integrin. És absurd, i m'ha passat, diverses persones m'han demanat solucions, jo solucions no les tinc. Ojalà. Ja m'agradaria a mi tenir les solucions. El que sí que en qualsevol cas jo sí que veig és que estem en una crisi que és estructural del model capitalista, me n'he referit en moltes ocasions, moltes vegades n'he parlat. Jo entenc que vostè pertany a una agrupació, a una política que se defineix com anticapitalista. Jo sempre prefereixo més parlar de postcapitalisme, és a dir, hi ha una superació. Jo veig més la història com una successió, una evolució, i no es tracta, per mi, des del meu punt de vista, tant de destruir com d'evolucionar, d'anar a una cosa que superi totes les contradiccions. Però, evidentment, hi ha un risc de col·lapse. Respecte a una cosa que s'està comentant, jo crec que, jo ho entenc, o sigui, jo entenc que tenim tendència, perquè és normal i perquè també moltes vegades la informació s'està transmetent aquí d'aquesta manera, i també se n'han referit els meus companys, que el que està passant ara té característiques conjunturals. Però hi ha una component que és molt forta, que és estructural, i això també s'ha de valorar, perquè el risc és molt important. Jo no sé què pensa les seves senyories, per exemple, el fet que ja s'ha acordat una reducció del consum de gas, estem dient per aquest hivern, ja veurem quant de temps durarà, si comencen a fer números veuran que no hi ha manera de compensar l'enormitat de gas que s'importava de Rússia, no hi ha manera, no hi ha cap manera de cap proveïdor, no és possible, i no oblidem que el boom del shale gas als Estats Units ja està arribant a la seva fi. I també ara, per exemple, el Consell de Ministres d'Energia de divendres passat, el Consell Europeu, se n'ha acordat una reducció del consum d'electricitat del 10%. Aleshores, mentre aquí estem pensant com incrementem l'energia, s'estem trobant una situació ben curiosa, i és que no l'estan limitant. I això té molt a veure una cosa que en qualsevol cas després me'n referiré, i és quanta energia renovable podem produir i integrar. En qualsevol cas, respecte al tema del degrau, del decreixement, jo crec que precisament la situació que estem i amb els indicis que tenim, podríem dir que podíem adoptar el decreixement de manera genèrica per totes les formacions polítiques des del punt de vista del principi de precaució. Perquè ara mateix, tal com estan les coses, no estem gens segurs que podem continuar la senda del creixement. Però, en qualsevol cas, ara em referiré al representant del PSC i al representant de Junts. Jo els haig de demanar perdó perquè m'he explicat molt malament, perquè algunes de les qüestions que vostès han plantejat les he respost durant la meva presentació o havia intentat respondre's amb la meva presentació. En particular, i si no fem res, clar, l'efecte del CO2, senyories, no estem fent res. Han mirat com han evolucionat les emissions de CO2? Jo els he dit, Europa el que ha fet és exportar les seves emissions de CO2, no les ha reduïdes, les ha posades en un altre lloc. I en això han de ser sincers. Senyories, jo vaig participar en un projecte europeu que es deia MEDEAS, el que fèiem un anàlisi mitjançant un model d'anàlisi de sistemes. Per cert, aquest model s'està implementant ara a nivell de la Generalitat, al Departament d'Energia, per estudiar precisament els models de transició. I una de les coses que vam trobar en aquest model és que si fèiem una transició ràpida a renovables, desactivant molts de mòduls que farien petar aquella trajectòria, en particular d'escassedat de materials i demés, es trobaven que les emissions de CO2 es disparaven. Plantejar una implementació massiva de sistemes de generació renovable implica augmentar les emissions de CO2 perquè resulta que avui en dia l'extracció de materials, el transport, etc., es fa amb maquinari que funciona amb combustibles fòssils i encara no sabem exactament com substituirem això. Aleshores, jo penso una cosa, aquest estiu tan botxornós que hem passat, tan xafogós que hem passat, és una conseqüència del que està passant. Aleshores, no, clar, és que si no fem aquest parc, les emissions de CO2 continuaran augmentant. No, és que estan continuant augmentant. No hi ha cap evidència convincent en aquest moment. Vostès no disposen de cap evidència convincent en aquest moment que digui que aquest parc serveix per reduir les emissions de CO2. Perquè ningú no sap això. Portem mesos, i això el professor Lloret ho pot confirmar, intentant que se'ns financi, perquè, clar, sap què passa? Que hem de contractar gent, les coses, fins ara tot ho fem pro bono, que això sembla també que hi ha gent que el molesta, però bueno, perquè pensen que és la nostra obligació com a servidors públics,
que ens financiïn, per una petita quantitat, un estudi del cicle de vida, de tot el procés de cicle de vida del parc aquest, per exemple, el Parc Tramuntana, com un exemple, per veure si el balanç de CO2 és positiu o negatiu. Perquè ningú no ho sap. Vostès no ho saben. I nosaltres tampoc no ho sabem. Perquè s'ha de considerar tot. S'ha de considerar el procés d'extracció dels materials, el transport, l'elaboració, la fabricació, la instal·lació, el manteniment. S'ha d'analitzar tot això i s'ha d'analitzar l'impacte en la possible destrucció ecosistèmica que està absorbint CO2. Aleshores, aquest és un estudi que porta un temps i quan ens llancem a fer una cosa que les estan repetint des del punt de vista del principi de precaució, que recordem és un principi adoptat per la Unió Europea, que abans de llançar-se a fer una cosa d'aquestes característiques millor estar-ne segurs. Hi ha moltes coses, però en particular, un comentari que ha fet la representant del PSC, que si jo, el tema de l'origen de l'electricitat. Hem d'instal·lar més electricitat perquè hem de canviar l'origen de l'electricitat. Tenim un problema molt seriós d'integració renovable, molt seriós. No el volem veure, però el tenim. És un problema que s'està repetint a molts països. A Austràlia no estan deixant integrar més plaques fotovoltaiques ara mateix. Van instal·lar un sistema de gigabateries al mig del desert que erròniament molta gent pensa que és per emmagatzemar energia i no és veritat. És per estabilitzar la freqüència. És que jo també entenc una cosa. Estem parlant de coses molt tècniques i aquí faltaria fer un assessment, una avaluació molt profunda perquè les coses no són tan senzilles, perquè no és simplement posar megawatts a pilats o gigawatts hores, és molt més complex d'això i estem observant molts fenòmens bastant preocupants i el que es parlava abans de la inestabilitat de la xarxa elèctrica europea. Vostè em deia, és que hi ha rigor en el PROENCAT. Sí, clar que hi ha rigor. Jo li posaré un exemple que a mi em toca de prop, un article que jo vaig publicar amb uns companys l'any 2012, el qual fèiem l'anàlisi de com es podria fer una transició energètica a un model 100% renovable amb materials que no fossin escassos i amb tecnologies provades. I van trobar, i van fer l'article, van fer un munt de càlculs i ho van publicar. I un temps després, uns altres investigadors es van dir he fet una aproximació bottom-up i això és incorrecte, s'ha de fer top-down. Per què? Perquè hi ha un potencial d'energia disponible, hi ha una sèrie d'interferències, una sèrie de coses que després me'n referiré, i el vostre estudi, podríem dir, està malament. No, el nostre estudi, com qualsevol estudi acadèmic, té un marc. Tu dius, hi ha unes hipòtesis de partida. Els problemes, el món real, per desgràcia, té una complexitat absolutament esferidora. I és per això que parlem, per exemple, de projectes pilots. I és per això que estem dient, les companyes, en totes les celebritats diuen pensem, veiem, no sé què. És que hem d'analitzar les coses perquè les coses no són tan senzilles. I quan volem fer una iniciativa a grandíssima escala perquè de cop tenim molta pressa, doncs no ens adonem que podem causar més destrossa que bé. En el cas del PROENCAT és molt senzill. No estan comptabilitzant l'actual escassedat de materials, no estan comptabilitzant l'actual escassedat de combustibles fòssils, no ho estan fent. És tan senzill com això. És tan senzill com això. No és que el PROENCAT estigui malament, és que té un marc de definició propi d'un altre moment que se n'adapta malament a l'actual. I aleshores el que s'ha de fer és treballar conjuntament per millorar-ho, perquè tots els estudis, qualsevol veritat humana sempre és provisional, sempre l'estem millorant, sempre l'estem perfeccionant amb més coneixement. És molt absurd i, sincerament, ho sento, però és que m'he trobat, tant de la part de vostè com de la part de vostè, les dades d'altres científics com si fos una confrontació d'opinió. No és un tema de confrontació d'opinió. Sí, les dades són dades, se confronten, s'expliquen, se raonen i el que es fa és intentar agafar la millor veritat que tenim disponible i, evidentment, intentant introduir això. Acabo, hi ha moltíssima qüestió que m'agradaria comentar-se. Evidentment, hi està el problema de l'escassedat de materials que, com dic, no s'ha tingut en compte. Hi ha una cosa que ha comentat vostè, que és el tema de que ens calen 67 gigawatts d'aquí al 2050. Què vol dir que ens calen? Ens calen si volem mantenir el sistema econòmic tal qual. Estem assumint que es pot. Hi ha un problema molt gros aquí, de nou, entrem a les qüestions que són bastant tècniques, i és, estem assumint que els costos d'extracció de les matèries primeres seran constants, i no me refereixo als costos econòmics, me refereixo als costos energètics, però a mesura que les mines s'esgotin, costarà cada cop més energia. Els he comentat al llarg de la presentació que les empreses que es dediquen a fabricar aerogeneradors estan dient que cada cop tenen costos més elevats i que no tenen rendiment. Aleshores, si el que diguem l'objectiu és aquest i no el canviarem per res del món, doncs potser el que passarà és que caurem en una trampa que no podem sortir. Tot això s'ha d'integrar, no és tan senzill dir necessitem. Necessitem, si volem mantenir una estructura de consum i econòmica, doncs exactament igual que l'anterior. Petites coses que els voldria comentar. El tema de, quan estan parlant de lo que generen els aerogeneradors, apilem els generadors.
Tienes que cortar. Joder, però escolta, bueno, ja està. No passa res. Faig una reflexió final. Les qüestions que estem esmentant són qüestions tremendament tècniques, amb moltes implicacions, amb molt coneixement nou que està sorgint. Jo entenc que el temps per discutir és limitat, però si vostès pretenen que 6 persones intentin aportar el major coneixement tècnic que tenim i poder transmetre totes les qüestions que hi ha, que van molt més enllà de preferències personals. Miren, senyors i senyores, jo tinc 2 fills, jo els vull donar un futur, com vostès segur, no tinc cap dubte. Estic molt preocupat per la situació actual, jo vull dibuixar alternatives, no creguin que a mi és que m'agrada destruir-ho tot, que va, no va d'això en absolut. Jo el que sé dic és que aquestes qüestions s'han d'analitzar amb una profunditat que va molt més enllà i que no és simplement anar apilant coses una darrere l'altra com si amb això ja tinguéssim tot resolt. Malauradament, això s'ha d'analitzar amb molta més cura i penso que l'aplicació del principi de precaució seria el millor que podríem fer.